Agbar descarta la interconnexió de xarxes després que col·legis professionals d'enginyers hagin proposat connectar la xarxa d'aigua de Barcelona amb l'Ebre. L'alcalde de Tortosa celebra que l'executiu català hagi descartat aquesta opció i la PDE recorda que no resoldria la sequera existent. Crec que és positiu que el govern de la Generalitat estigui dient no a la interconnexió de xarxes, perquè la interconnexió de xarxes és un transvasament a Barcelona de manera estructural. Tothom sap que si se realitza una vegada, després l'aigua de Barcelona, l'aigua de l'Ebre, perdó, ja estarà a l'àrea metropolitana. Amb això obrim l'informatiu. Abans repassem més titulars de la jornada d'avui, quan és dilluns 18 de desembre. Amposta no apujarà l'IBI, l'IAE i l'impost de vehicles per les aportacions de l'Estat. L'alcalde d'Am Tomàs ha explicat que la voluntat és traure pressió fiscal al ciutadà. Per les fires nadalenques a molts municipis de les Terres de l'Ebre. Destaquen la de Tortosa, però també el mercat de Santa Llúcia d'Amposta. De seguida fem balanç d'aquestes propostes que han portat llum i màgia als carrers i places. I la Rapitenca aconsegueix una treballada victòria contra el Reus per 3-2. Amb aquest resultat, l'equip mariner abandona la cua de la classificació a la tercera federació. Benvinguts i benvingudes a una nova edició de l'informatiu. L'Ajuntament d'Amposta no apujarà l'IBI, l'IAE i l'impost de vehicles. L'alcalde d'Am Tomàs ha explicat que l'aportació extraordinària de l'Estat als ens locals els permetrà reduir la pressió fiscal. L'Ajuntament d'Amposta fa marxa enrere en la pujada de 3 impostos per l'exercici del 2024. No s'incrementarà l'IBI, l'impost d'activitats econòmiques, ni l'impost de vehicles. El govern d'Esquerra ha pres aquesta decisió després que el govern espanyol hagi anunciat que els ens locals tindran una aportació extraordinària en la participació dels tributs de l'Estat. L'alcalde d'Amposta, d'Am Tomàs, ha explicat que la voluntat és traure pressió fiscal al ciutadà. L'increment de la taxa d'escombraries es manté. No aplicarem el 2024 l'increment d'IBI, l'increment de vehicles i l'increment de l'IAE. Això estem parlant de que la ciutadania aquest any veurà com no se l'incrementen 850.000 euros gràcies a que podem fer front a aquesta part, evidentment sí que mantindrem basures, guals, caixers, taules i cadires, perquè no podem fer front a tot, però en allò que sí que podem fer front a la ciutadania li llevem aquesta pressió fiscal d'aquests 850.000 euros. Aprovarem igual durant el 2024 aquest increment per al 2025. D'acord? Per tant, la ciutadania ha d'entendre que és un any més que tenim, per dir d'alguna manera, de regal. L'alcalde d'Amposta també ha celebrat que rebran fons FEDER per poder amortitzar préstec. És allò que anem fent préstec, però l'anem també reduint més o menys en la mateixa quantitat. I això al final, per què ho fiquem damunt de la taula? Perquè pensem que és la mostra de l'excel·lent gestió econòmica que estem fent des de l'equip de govern d'Esquerra Republicana. Som capaços de moure'ns en l'excel·lència econòmica i financera d'una forma ràpida i agafant i en allò que ens arriba extraordinari el dia 11 en una comunicació de l'Estat, de desembre se li trasllada intervenció de que mire quin marge de maniobra tenim i l'apliquem sense ficar en risc pràcticament tot allò que volíem tirar endavant. Aquesta modificació es farà efectiva amb l'aprovació del pressupost municipal el proper 27 de desembre. Més temes, l'alcalde de Tortosa celebra que el govern descarte la interconnexió de xarxes després que col·legis professionals d'enginyers hagin proposat connectar la xarxa d'aigua de Barcelona amb l'Ebre. Des de la PDE també remarquen que aquesta interconnexió no resol la sequera existent. El govern català ha afirmat que la interconnexió de xarxes no està en el marc de solucions del govern per fer front a la sequera. Així ho va assegurar la secretària d'Acció Climàtica, Anna Barnadas, després que aquest dissabte es conegués que 4 col·legis professionals proposen connectar la xarxa d'aigua de Barcelona amb la de l'Ebre. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha considerat positiu que el govern hagi rebutjat interconnectar la xarxa d'aigües Ter Llobregat i el Consorci d'Aigües de Tarragona i ha advertit que fer-ho suposaria un transvasament a Barcelona de manera estructural. Crec que és positiu que el govern de la Generalitat estigui dient no a la interconnexió de xarxes, perquè la interconnexió de xarxes és un transvasament a Barcelona de manera estructural. Tothom sap que si se realitza una vegada, després l'aigua de Barcelona, l'aigua de l'Ebre, ja estarà a l'àrea metropolitana i, per tant,
com a ciutat sempre estarem en contra de qualsevol tipus de transvasament i per tant la interconnexió de xarxes no és la solució ni molt menys als problemes hídrics que hi ha a Catalunya. A les Terres de l'Ebre també necessitem aigua, tenim escassetat d'aigua, ho està sofrint el Delta de l'Ebre, per tant el nostre posicionament és clar i ferm que no acceptarem mai la interconnexió de xarxes i esperem que la Generalitat tiri endavant mesures alternatives, sobretot a l'àrea metropolitana, per a evitar qualsevol tipus de transvasament. En la mateixa línia, la plataforma en defensa de l'Ebre ha remarcat que la interconnexió de xarxes no resol la sequera existent. Pel moviment antitransvasament, l'únic objectiu dels enginyers i economistes és disposar de recursos per fer els 217.000 habitatges previstos en el pla urbanístic metropolità de l'àrea de Barcelona. Així deixen clar que la PDE s'oposarà tant jurídicament com amb mobilitzacions al projecte d'interconnexió. Impuls del govern català per lluitar contra el despoblament a la Terra Alta. La consellera Capella ha presentat un nou programa que s'aplicarà a Gandesa i que estudiarà les debilitats, però també les fortaleses de la població. La Generalitat ha presentat el programa Relament a Gandesa, un projecte que lluita contra la despoblació. La consellera de Territori, Esther Capella, ha exposat el projecte i ha recalcat que la capital de la Terra Alta és una zona rural amb moltes oportunitats, que pot lluitar contra la despoblació amb les eines adequades, com per exemple l'habitatge. Amb un programa que per nosaltres és bàsic i que és transformador, que és el programa Arrelament, que a Terres de l'Ebre afecta a la Terra Alta i per tant al sistema de Gandesa. El programa Arrelament té a veure doncs, amb garantir i per tant fer possible que aquells sistemes i per tant aquelles comarques que han perdut molta població els darrers 20 anys, doncs que hi hagi unes intervencions molt determinades. El programa durà a terme una anàlisi de les fortaleses i les debilitats que Gandesa presenta com a ciutat per a viure. Un cop analitzades, es planificarà urbanísticament un pla d'habitatge. Segons la consellera, l'habitatge digne i de qualitat és la clau perquè el programa realment funcioni. Bàsicament, la intervenció que es fa en un principi, en una primera fase, primer hi ha una diagnosi i per tant analitzar doncs, les fortaleses però al mateix temps les febleses. Per tant, el programa Arrelament pivota de forma important en la garantia de l'habitatge, per tant en la possibilitat de que la ciutadania s'arreli en les parts del territori doncs, que han perdut població. Aquesta és la tercera vegada que el programa Arrelament es du a terme. El primer va ser les Garrigues Altes i el segon a Organyà. Capella tancava la visita de 3 dies a les Terres de l'Ebre des de la Ràpita. Ho feia per l'estrena del Parc Solar a la coberta del Port de la Ràpita i també altres obres que s'han fet en els últims mesos en aquest equipament. Amb una inversió global de 2,3 milions d'euros, el Port de la Ràpita ha estrenat una moderna zona nàutica amb energies renovables i activitats nàutiques. La renovació del port ha inclòs 108 plaques solars per tal de poder ser autosuficient energèticament, a més d'un referent nàutic a Catalunya. La consellera de Territori, Esther Capella, ha visitat el Port de la Ràpita i ha destacat les últimes obres i innovacions. I avui hem pogut veure com estan ja les obres finalitzades, entregades, en tot cas ara pendents de la corresponent licitació per tal de que el mes de juliol estiguin plenament actiu aquest edifici i que ha d'albergar i albergarà la base nàutica de la Ràpita amb les marquesines, amb les plaques solars en ple funcionament, que voldrà dir que aquest edifici doncs, és sostenible i que s'autoabasteix del que genera i que, doncs, que també en un moment determinat també doncs, acumularà i permetrà doncs, facilitar que d'altres espais del port doncs, es puguin abastir de l'energia que aquest edifici genera. Durant la seva visita a l'Ebre, la consellera anunciava la creació de l'Autoritat Territorial de Mobilitat per al 2024. Un anunci que la plataforma Transdignes considera positiu. La portaveu Cinta Galiana confia que pugui tirar un pla director de mobilitat per a les 4 comarques i que involucri a tots els tipus de transports. En declaracions a Canal 21 ha demanat que alguns responsables posin en contacte amb la plataforma per col·laborar-hi. De bo, perquè ja et dic, fa molt de temps que estem treballant per la mobilitat a Terres de l'Ebre i a causa d'aquest treball tan llarg, pues una mica sabem els problemes que existeixen. En aquesta taula hauríem de participar-hi, jo penso que sí,
però no depèn de nosaltres. Nosaltres ja ens hem ofert moltes vegades a ajudar en aquesta anàlisi i en aquest estudi. Des de Trens Dignes tornen a reclamar la tornada de l'Avant o algun altre tipus de tren ràpid, la fiabilitat del transport ferroviari i la intermodalitat a l'Aldea. Que hem de ficar damunt la taula aquestes puntualitats, aquestes freqüències horàries i aquesta durada dels transports, és a dir, el dia a dia, que se mos faci més fàcil. L'Aldea ha de ser el centre neuràlgic de totes les comunicacions a Terres de l'Ebre, perquè allí arriba el tren i allí haurien d'arribar els vehicles particulars i els autobusos. Una estació intermodal no és un baixador d'autobús, és un lloc que tu pots arribar amb el teu cotxe, moto o bicicleta i aparcar-la allí i agafar el tren i anar-te'n on sigui. I al revés. De fet, Galiana denuncia que ara per ara no hi ha coordinació entre els trens i autobusos a l'estació de l'Aldea en Posta Tortosa. Els autobusos que hi ha ara no coordinen en l'arribada i en la sortida dels trens, en la qual l'Aldea, si segueix així, acabarà sent un baixador com a l'oest, a les pel·lícules de l'oest que veiem abans. Cinta Galiana ha aprofitat per fer pedagogia i insistir en la importància de l'ús del transport públic davant un escenari d'emergència climàtica. Per a invitar la gent a que vagin en tren als llargs i als mitjans recorreguts, per sostenibilitat i per economia, i perquè és el que s'està demanant a tota Europa. A tota Europa s'està fent mig recorregut i llarg recorregut en trens, la mitja distància, la llarga distància en trens, i tot el que se'n diu última milla o la capilaritat territorial en autobusos petits i elèctrics, si pot ser. I és que davant un escenari d'escalada de preus del combustible, alhora que es restringís l'accés amb vehicle privat a les ciutats, el transport públic, també a les zones rurals, necessita d'un impuls per guanyar terreny. L'Ajuntament de Tortosa ha traslladat l'oficina de voluntariat al mercat per fer-la més visible i accessible. Actualment hi ha unes 250 persones voluntàries en actiu, una xifra que encara pot créixer i en aquest sentit es treballa des de l'oficina de voluntariat. L'oficina de voluntariat de Tortosa s'ha traslladat a una de les caselles exteriors del mercat municipal, a l'Avinguda de la Generalitat, amb l'objectiu de fer-la créixer. L'oficina de voluntariat és un servei municipal per informar i assessorar tant a les entitats com a les persones interessades a fer de voluntàries. Ho explica Jordi Jordan, alcalde de Tortosa. El fet de tindre aquí esta nova oficina, a l'Avinguda de la Generalitat, i que també estarà oberta al públic molt més, perquè hi ha una persona treballant durant moltes hores al dia, el que permetrà és que es pugui conèixer tota la tasca que se fa des de les diferents entitats a Tortosa i que, per tant, d'esta manera la gent pugui participar en totes les activitats que se realitzen a Tortosa. Actualment a Tortosa hi ha unes 250 persones voluntàries en actiu, una xifra que esperen augmentar. Entre les accions que es promouen des de l'oficina del voluntariat hi ha la formació, xerrades i cursos de voluntariat. Així ho explica el regidor de Joventut, Víctor Grau. El que volem aconseguir amb la inauguració d'aquesta nova oficina del voluntariat bàsicament és donar suport a l'associacionisme en l'impuls de les polítiques públiques. També volem, evidentment, incentivar el voluntariat, especialment als joves a partir de 16 anys. També fomentar xerrades de sensibilització als instituts de Tortosa. L'organització també promourà accions com un programa a la ràdio municipal on les diferents associacions tenen un espai per explicar les seves iniciatives. Tret de sortida del projecte Educafera a Tortosa. L'iniciativa treballa per la igualtat d'oportunitats educatives amb la implicació de tota la ciutadania. Tortosa ha presentat la primera acció del projecte Educafera, una iniciativa realitzada entre diferents entitats del municipi que busca treballar per la igualtat d'oportunitats. Ho ha fet al Teatre Auditori Felip Pedrell, amb una jornada plena de màgia, dansa i música. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha elogiat el projecte. En definitiva, una iniciativa que el que fem és esta crida, no?, al conjunt de la població per a implicar-nos i que, a més, hem de ressaltar que està organitzada pel Consell Municipal de la Infància en diverses actuacions, com són els clubs, Dance Fan i el Mag Iñaki, en este objectiu de recaptar fons per a que tots els xiquets i xiquetes de la ciutat puguen tindre les mateixes oportunitats en l'àmbit educatiu. I seguim a Tortosa perquè la ciutat ja s'ha acomiadat de la Fira de Nadal al nucli antic. Una cinquantena de parades s'han repartit en carrers com el de la Rosa i moltes entitats han participat amb activitats, sobretot per als més petits de la casa.
i este cap de setmana el que fem és inaugurar esta fira de Nadal que comença esta tarda i que estarà durant tot el cap de setmana fins al diumenge. Una fira de Nadal que està, com és tradicional, situada aquí als carrers del nucli antic de la nostra ciutat, que té més de 40 paradistes i que l'objectiu és dinamitzar comercialment la ciutat de Tortosa i, evidentment, també el nucli antic. Tot i tenir més paradistes locals, gran part dels comerciants venen d'arreu de Catalunya i també d'altres punts de l'estat. Els paradistes es mostren feliços de poder participar-hi i recalquen la importància de consumir productes de proximitat. És el cas de Ramon Ortiz, propietari de Mel Ramon Lluís de Cona. I valorar el que seria els productes que es fan aquí està bé per ensenyar a la gent del territori que moltes vegades el bo ho tenim a casa i som privilegiats tenint aquests grans productes que fem aquí i no ens cal anar molt lluny a buscar altres coses, sinó que el que hem de fer és consumir les coses nostres d'aquí, del territori, de quilòmetre zero, i si pot ser que l'altra gent de fora també tinguin ganes de consumir els nostres productes, que són de gran qualitat. La fira ha estat oberta al públic tot el cap de setmana. Amposta, el mercat de Santa Llúcia complia un quart de segle. Ho feia amb les parades tradicionals, però també amb activitats per l'ocasió, com una exposició que recollia els cartells de totes les edicions. Ha tornat el Mercat de Santa Llúcia, una de les cites més destacades del calendari nadalenc d'Amposta. Aquest any el mercat està d'aniversari, ja que ha arribat als 25 anys amb la participació de més de 50 parades. A més, per commemorar la 25a edició de la fira, s'ha pogut veure una petita exposició amb els cartells de totes les edicions. La regidora de Comerç i Festes, Anna Tomàs, ha mostrat la seva satisfacció. Avui inaugurem com un any més el Mercat de Santa Llúcia, en el qual celebrem els 25 anys. Un any molt especial, la veritat, poder celebrar 25 anys d'este mercat de Nadal i que sempre s'ha fet d'una manera especial, ens fa molt de goig. Hem ficat una inauguració en concret, que són els cartells que hem tingut durant aquestes 25 edicions, en les quals ho tenim a les escales de l'Ajuntament, tothom podrà veure, i segur que més d'una persona dirà pues mira, este cartell m'agradava més que l'altre i cada un tindrà el seu especial. A la plaça de l'Ajuntament s'han instal·lat les parades de productes alimentaris. Al carrer Major, als comerços locals, i al carrer Corsini, els expositors d'artesania. També tindrem activitats diverses durant el matí i durant la tarda, musicals, i que tothom està invitat a vindre a gaudir d'aquest mercat, de les parades de comerç que estan al carrer Major, de les parades d'alimentació que estan aquí a la plaça de l'Ajuntament, i tot el carrer Corsini en paradetes d'artesania. Enguany, com a novetat, l'entitat APASA, la residència d'avis i el Club Social de Malalties Mentals han elaborat diferents elements decoratius nadalencs que s'instal·laran al carrer Nou amb motiu de la desfilada del Pare Noel i la cavalcada de Reis Mags. A banda de la Fira de Nadal d'Ortosa o del Mercat de Santa Llúcia d'Amposta que acabem de conèixer, molts altres municipis de les Terres de l'Ebre han aprofitat este cap de setmana per organitzar fires nadalenques. Un dels objectius comú en tots els municipis és potenciar el comerç de proximitat. Cap de setmana marcat per les fires nadalenques. Una d'aquestes a Móra d'Ebre que complia 25 anys amb una nova ubicació, la plaça de Baix. L'alcalde, Rubén Viernes, destacava l'encert d'aquest canvi. Doncs canviar d'ubicacions crec que és important també, aproximar totes les altres places i els racons que tenim a la nostra població, i crec que és important haver-ho fet aquí, la gent està contenta, i bueno, bé, contents, la valoració molt positiva. Tot un dia de música, activitats i molta màgia per als més petits, que van aprofitar per entregar la carta al Pare Noel. Un nenuco su trineo y un bebé rebor y roba. Yo también. També a la Ribera d'Ebre, Morla Nova celebrava la fira el dia següent, diumenge. L'alcalde, Carlos Trinxan, destacava l'impuls que representen activitats com aquesta per al comerç local. I és important que els usuaris, els que ens venen a visitar aquí a Morla Nova, doncs participin i col·laborin en fent despesa en les parades i en consumir doncs, als restaurants, als pobles, dinant, etc. Bueno, la veritat és que molt bé, hem donat un tomet per aquí a la fira i hem aprofitat que venia el patxer pels nens a entregar la carta i està molt bé, trobo que és un... Bueno, hi ha una miqueta de tot i sempre cau alguna cosa. I més al sud de les Terres de l'Ebre, Ulldecona també traia el Nadal a la plaça de l'Església, amb comerç, artesania i sobretot producte local. Se va decidir fer la fira de Nadal, però sols en el comerç local, o sigui, no hi ha cap parada de fora.
Creiem que és una manera d'apoyar-los directament i conscienciar la gent que, bueno, pues que s'ha de comprar a casa. Una oportunitat per avançar les compres dels àpats nadalencs. Llavors tenim el torró de Perequillo, que aquest és pues, un clàssic. El vam provar el primer any, ha tingut molt d'èxit i aquí està. I a part d'això, pues, el que he dit, els massapans, el de torró en natanous, xocolates de tota varietat, vull dir, tot. A l'Aldea, la Fira de Nadal va coincidir amb el Pessebre Vivent, una jornada que va comptar amb molta participació i que els artesans també van agrair. Pues la veritat que hem tingut moltíssima afluència de públic durant el matí i sobretot durant esta tarda estem molt satisfets de l'acollida, molta gent del poble però també molta gent de fora, o sigui que molt bé, molt contents. Supercontents de que hi haguem pobles com l'Aldea, hi haguem pobles com pel nostre territori, molts de pobles que encara contien amb els artesans. Aldover celebrava el mercat del solstici d'hivern amb moltes propostes per als més petits. És un cap de setmana dedicat a la marató, vale? I este cap de setmana, bueno, este matí especialment s'estan fent actes per als xiquets. Ara estan fent una mostra de teatre, els xiquets els estan fent fer, bueno, escenes així diverses, i després, en breu, anirem a buscar els tionets. També al Baix Ebre, Cambredó va aprofitar el cap de setmana per celebrar la fira. Hem intentat producte de proximitat, llavors promocionar una mica producte del poble, com altres parades que ja fa molts anys que ens acompanyen i bueno, poder gaudir de la festa i d'un dia meravellós com us està fent avui. Les fires són cada cop més nombroses i ja s'han convertit en una cita al calendari ebrenc per preparar les festes nadalenques. Cada setmana marcat per les fires nadalenques, però també per la marató de TV3, enguany dedicada a la salut sexual i reproductiva. Les Terres de l'Ebre s'han tornat a volcar un any més amb aquesta cita solidària, per exemple, amb la Ràpita, amb una activitat tan original com la Sant Silvestre Marítima. Disfresses de Pare Noel, neoprens i a l'aigua. L'estació nàutica de la Ràpita va recaptar 450 euros per la marató amb una cursa popular d'allò més original, la Sant Silvestre Marítima. Més d'una cinquantena de participants van pujar dalt del caiac, del paddle surf o de bicicletes de mar en un dia en què, tot i ser desembre, el sol i les temperatures suaus van acompanyar durant tota la jornada. Per Joan Barberà, president de l'entitat, la cursa s'ha convertit en una forma de reivindicar les activitats marítimes els 365 dies de l'any. Aquest any el que he vist interessant és que ha vingut gent de Lleida, gent de Barcelona, ha vingut gent de moltes bandes que no d'aquí, no? Potser la crida també es fa als d'aquí, no? Aprofiteu-ho, no? Aprofitem-ho, no? Que això és fantàstic. A molts de llocs es pot fer servir el mar, però aquí, amb la Bahia, el Montsià, que ens fa el recer, no? La mar plana, a poca profunditat... Bueno, és que això és una piscina natural que tothom hauria de fer servir. I algun dia pensarem, com és que abans la gent no anava a l'aigua a l'hivern, no? Direm, que raro, no? Que la gent, com que la gent no devia esquiar, no? Una de les participants va ser la Núria. Va venir des de Cambrils per participar d'aquesta cursa. Hem vingut aquí a fer la Sant Silvestre perquè estàvem buscant alguna activitat per fer per la marató i vam estar mirant activitats diferents i ens va motivar molt poder venir a fer caiac. Molt guai, perquè poder fer caiac en desembre doncs no ho havíem fet mai i ha sigut una experiència molt xula, l'ambient molt xulo, la gent molt implicada i ha sigut molt, molt guai. A més, el Parc del Garbí es va omplir d'activitats durant tot el dia per la marató, amb la participació de moltes entitats. Des del consistori, la regidora de Turisme, Elena Queral, va agrair la implicació d'aquestes associacions. Com sempre, la Ràpita, un poble col·laboratiu, participatiu, i com podeu veure avui, tot el poble volcat en els diferents actes que proposa l'Ajuntament de la Ràpita en el marc de la Marató de TV3. Donar les gràcies a totes les entitats que s'han implicat i participen i que sense elles això no seria possible. A la cita solidària no van faltar els gegants i la música que els va fer ballar i lluir-se davant de tots els assistents. En el repàs de marcadors dels ebrencs que juguen a les categories més altes, destaquem que la Rapitenca va superar el Reus Futbol Club Radis per 3-2 i abandonar la cua de la classificació de la Tercera Federació. A Primera Catalana, el Tortosa va empatar a un amb els Sitges i segueix a la part alta. I l'Escó va empatar a 0 amb el Sant Ildefons. La Rapitenca va aconseguir una gran victòria contra el Reus Futbol Club Radis per 3-2 i va abandonar l'últim lloc de la taula de Tercera Federació.
Els del Montsià van començar dominant sense generar excessiu perill, però a poc es van anar estirant i al minut 35, Adam va rematar una passada de Saragossa i va establir l'1-0. Per això, a part, els del Baix Camp no van inquietar la porteria local. A la segona meitat, els reusencs van sortir amb més força i van disposar de dues opcions. Posteriorment, al 67, Musa va executar una falta que va rebutjar la barrera i el rebuig el va aprofitar l'Olo per anotar el 2-0. Tot i això, els visitants van empatar a dos gràcies als gols de Melo i Sardà aconseguits als minuts 69 i 71 de partit, que van tornar a la igualtat al marcador de la Devesa. No obstant, la Rapitenca, al minut 80, va aconseguir el 3-2 mitjançant una falta executada per Gerard Verge, que va tocar la barrera i va entrar a la porteria. En acabar el partit, Jordi Martín, entrenador de la Rapitenca, explicava la seva visió. Bueno, la veritat és que les sensacions nostres han sigut que la primera part nosaltres sabíem que el Reus era un equip que volia tindre la pilota, per tant, hem intentat que no la tinguessin, i la segona part ja ha canviat el plantejament del partit. Lògicament, ha passat de jugar en una línia de 5 que no li estaven sortint bé de, com volia el Reus les coses, ha passat a una línia de 4 i ha començat a ficar efectius dins l'àrea, a cargar en centres laterals, i bueno, al final li ha acabat donant resultat, perquè nosaltres hem tingut 5 minuts molt dolents, i el Reus sabem que és un equip que quan tu tens 5 minuts molt dolents o fas un fallo, no s'espera, ell no perdona. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ara per la previsió meteorològica. Després d'un cap de setmana, Albert, que ha arribat el fred i que ho podem veure en esta foto de Joel Durà, no? Tu has tingut que rascar el cotxe? No he tingut que rascar el cotxe. Tu sí? No, jo no. Ah, vale, però en algun punt sí. En algun punt sembla que sí. De fet, aquí en esta foto dels portals de Tortosa de Joel Durà han arribat al grau negatiu esta passada matinada. Tenim més imatges avui d'este fred, com la gebrada que hi ha hagut al Parc Natural dels Ports, també en imatges del mateix Joel Durà, podríem veure el terra ben blanc i el dia, això sí, assolellat, com ho demostren les imatges, el vídeo, en este cas, de Maria Dilmar Isern, en este cas des del Pont Roig de Tortosa i també des de la zona del Montsià, vista des de la Ràpita, en este ambient ben assolellat, un ambient anticiclònic que ens acompanyarà durant tota esta setmana i sembla que el bloqueig continuarà i tindrem estabilitat fins a final d'any, de ben segur. I això també ens comporta boires, com els que es deixarem veure a l'interior de les Terres de l'Ebre, és el cas de la fotografia de Manuel Barrero des de Flix. Temperatures avui que han sigut força baixes, ja ho veuen, 3 graus i mig sota zero a Ascó, 1 grau i mig sota zero a Batea o a Ulldecona, i a l'Aldea ha sigut dels llocs pròxims a la costa que més baix que la temperatura ha sigut més baixa en tan sols 1 grau. Màximes que han estat, això sí, entre 8 i 15 graus i mig. El sol al centre del dia escalfava, no això sí, on hi havia boira, que s'han quedat més frenades. Veiem a continuació la previsió per a la jornada de demà, on parlarem de nou en ambient assolellat, amb boires que estarien presents en punts de la Terra Alta i també de la Ribera d'Ebre. Vents que de matí ho farien moderats en àrees marítimes de mestral, per la tarda girant a garbí de caràcter fluix amb algun cop moderat en maror en àrees de marejol per la tarda. Les temperatures per demà pujaran una mica respecte als valors d'avui i se situaran al voltant del grau positiu a la Terra Alta, punts de la Ribera d'Ebre, 0 graus en el cas de Miravet, mentre que els municipis del litoral i prelitoral estaran en 3 al Mas de Barberans, 5 a Tortosa, 4 a l'Ametlla o 5 també a la Ràpita. Les màximes estarien entre els 11 i els 16 graus. I l'abans de previsió de que els pròxims dies plaríem d'un dimecres en força més núvols, dijous i divendres ambient assolellat, però això sí, també es reforçarà el vent durant els pròxims dies, tot i que les temperatures sembla que recuperaran una mica, Sílvia. Estabilitat, Albert, per tant, però no pluges. No, no almenys pluges. Almenys hasta final d'any, no que pluges. Ens comentaves. El que tindrem, això sí, serà sol i boira. I, de fet, el que fem als nostres espectadors és cridar-los a que puguen col·laborar amb nosaltres enviant les fotos i els vídeos. Ho poden fer de manera directa al telèfon WhatsApp de la redacció, 606 56 65 21. D'esta manera ens poden enviar directament per un missatge de WhatsApp la fotografia o el vídeo, i si tenen alguna altra consulta o alguna altra notícia que ens vulguem fer saber, ens la poden comentar a la redacció. I si no, també ens poden fer una menció a Twitter o també a Twitter
ara mateix X o a Threads, que Sílvia, des d'este cap de setmana, Canal 21 també està a Threads, la nova xarxa social d'Instagram. És veritat, Canal 21 intentem arribar a tot arreu i crec que encara està bé la menció de X o Twitter, perquè a mi almenys encara em costa identificar-ho, exacte. Albert, gràcies, està a cridar a que tothom ens enviï aquestes imatges, fotografies i que també ens facin totes les suggerències que vulguen. Res més, Albert, demà més. Gràcies. Fins demà. Nosaltres acabem aquí, el recordem que podem seguir informats al web de Canal 21 Ebre i també a totes les nostres xarxes socials i formes de participar a Canal 21. Res més, demà tornem puntuals en una nova edició de l'informatiu. Que tinguin una bona jornada.